l'escola el que hem de fomentar és la creativitat, hem de fomentar la imaginació, els somnis i, en definitiva, el que hem de fomentar és la innovació. Que, per exemple, els alumnes que van a l'escola, que han iniciat el seu període d'escolarització ara, en el 2023, en el 2040 estaran en el mercat laboral, no? I probablement en el 2080 se jubilaran. No? Si ens han sorprès les innovacions que hi ha hagut o els canvis que hi ha hagut en aquests anys, imaginem-nos els possibles canvis que poden haver fins al 2040, no? Són múltiples. El que hem d'aprendre és escoltar, no? També s'ha comentat avui allò d'escoltar, no? I d'escoltar, a vegades escoltem una miqueta per a respondre, però hem d'evitar tindre aquesta tècnica de contestar per a respondre, sinó més focalitzar a escoltar per entendre. És que realment en aquest context valencià tenim molt professorat amb ganes de fer coses, amb ganes d'escoltar, amb ganes, jo crec que és de renovació del compromís en el sentit perquè hi ha hagut un compromís per arribar fins on estem, per tant no estem en el passat, però també hi ha un compromís per no quedar-nos on estem, sinó per anar més endavant. No? Per a innovar cal tindre un bon motiu per a fer-ho, i jo crec que jornades com les d'avui de Click-Edu i de Quality-C doncs ens estan donant arguments per a poder innovar, ens estan donant bons motius per a poder innovar.